és la solució que nosaltres entenem que s'ha de donar, és una ruptura transformadora del sistema. Només la pot portar un sistema alternatiu al capitalisme, un sistema antagònic al capitalisme. És la primera persona que jo em trobo així, cara a cara, mirant-la als ulls, que m'explica com seria casa meva si vostès un dia manessin. Clar, quan vostès declaren anticapitalista, suposo que em proposa la nacionalització de la Caixa i la conversió de tots els seus treballadors en empleats públics, l'expropiació de les xarxes de distribució de l'electricitat, l'expropiació de les autopistes i, per tant, la indemnització a desenes de milers de catalans que són accionistes d'Abertis, o, per exemple, el fi dels concerts amb les escoles que són de l'Església Catòlica, que a Catalunya són milers i milers d'escoles amb els seus treballadors i amb els seus pares que escullen això. I jo això ho trobo apassionant perquè, clar, això m'ho diu una persona que a la vegada és un aliat a tots els efectes de Convergència i Unió, que és un partit capitalista, i vostè a la vegada em critica a Podemos, que, curiosament, fa la mateixa oferta que fa vostè, que és que Catalunya sigui, si vostès un dia manen, amb la seva oferta, Cuba, Venezuela, Corea del Nord, o ara que ha caigut el mur de Berlín, fa 25 anys, una democràcia popular. Aleshores, com això es pot arribar a fer mai a la vida? Amb quins diners ho farien quan Catalunya està com està? I sobretot com s'explica que vostè proposi aquestes coses i a la vegada sigui aliat del partit del senyor Pujol? Aquest apriorisme d'una alternativa al capitalisme seria reeditar Cuba, Venezuela, és molt simple. Primera, perquè de societats alternatives al capitalisme no només ha hagut aquestes, ha hagut també l'exemple d'autogestió iugoslau i hi ha hagut altres. Quins recursos públics? Tots aquests desenes de milers de persones que de cop i volta formarien part d'una nòmina pública, com vostè ha dit, a Iugoslàvia, que és un exemple fantàstic. Iugoslàvia, a tot el món se l'estudia com un exemple d'èxit. Tot això que jo li he preguntat en concret, com ho faran? O sigui, vostè amb quins diners nacionalitzarà la banca? D'on els traurà? D'on els traurem? Sí, d'on els traurà? Jo crec que és obvi que quan estem parlant de redistribuir la riquesa ho parlem a tots els efectes. I si tu canvies l'arc impositiu i intentes controlar al màxim el frau fiscal i, sobretot, prens propietat d'allò que ja és possessió teva perquè ho has pagat amb els teus diners, com per exemple la nacionalització de bona part de la banca, que ja l'hem pagat amb els nostres diners. S'ha plantejat que si ha de gastar aquests diners que vostè diu que trauria per nacionalitzar la Caixa no tindria diners per mantenir la sanitat pública? Tú no moriste contigo. Hasta siempre, comandante, o mejor, hasta ahorita, comandante. Gracias.